Els alcoyans Alfons Olmo i Carles Llinares, Vercel, s'han embarcat en una nova aventura musical. Acaben de presentar el seu últim treball, Sàmara, un disc sobre els arrels i sobre la importància de no perdre de vista els orígens d'un poble. En Sàmara vol buscar els orígens perquè és una manera de mirar la realitat i saber d'on venim, no? per a saber allà on anem, o almenys poder triar-ne, no? la destinació. Aquell qui veu el veí com focus dels propis mals, ser a partir del que no són els altres, la mirada defensiva que troba en la pròpia cultura una ofensa de la democràcia, de la comoditat. És una manera de resistència, realment, davant d'una societat que evoluciona a velocitats de vèrtic, no? I que es deixa a un costat moltes coses que són tan importants. I nosaltres, com podem permetre aquest genocidi humà legal, legal, legal? Seria, jo penso que tornar un poc a aquesta època en la que bueno, pues les coses eren normals, no? Hi havia una normalitat de la diferència, no? La collita podrida sobre els camps, adob o carronya, mires fixament el vidre d'un got, afany per veure enllada... És un treball d'un llibre, d'un disc, d'un DVD, i després el que sí m'agrada presentar-hi a la gent i es convida que vinguin és precisament al directe, a que vegin com això es porta a terme en un directe, no? Tot allò barrejat, el concepte, la interpretació teatral, la música, les lletres... La llum que emergeix, que brolla, somia o tem, canta o plora, angúnia o allibera.